Doncs començaré aquesta presentació al revés. Començaré pel final, brindant. Salut. Soc el Marc Martínez, estic fent un espectacle que es diu Mal Martínez, imagina't, humor i hòsties, al Teatre Regina, tots els dijous a les 9 de la nit, i per acabar dir-vos que no en sé gaire de vins, diguéssim, no tinc estudis, però el que sí que tinc és, no sé quina seria la paraula, però sé de detectar quan un vi és bo i quan no. Parlem amb en Marc Martínez de vi i jo t'he de confessar que començo aquesta xerrada amb una mica de por. Perquè clar, sapient que el teu espectacle actual és allò d'humor i hòsties, sí. Clar, dic, ostres, no sé com acabarà aquesta conversa. Humor. Aquestes hores de la matinada, humor i vi. M'han dit, el Marc és un gran amant del vi. A casa em van ensenyar, com sempre hi ha molta festa, molt de cachondeo, família d'artistes no professionals, però a mi em ve de casta le viene al galgo, un bon ús de l'alcohol. I que sigui un vinet, que sigui una ratafia, moscatel, que sigui, però quan toca i amb les quantitats que toquen. El vi sol o acompanyat? El vi acompanyat, sí. Jo sol bec vermut, un vermut que em faig portar de Reus. I m'agrada quan cuino, bec vermut. I el vi sempre en companyia de vegades, abans de dinar, com qui fa també un vermut, m'agrada tastar un vi mentre xerres abans. I en què ho marides? Quin és el millor maridatge? A mi et dic el negre amb carn bona. Bona carn. I si és blanc el puc fer més m'agrada amb marisc. No puc menjar... O amb sushi també, m'agrada combinar-ho molt m'agrada molt el sushi. I a casa, especialment a casa, amb vi blanc. Ens parlaves ara de Mal Martínez, l'obra on et podem veure actualment, el Jove Teatre Regina. Explica'ns una cosa, qui és el Mal Martínez? Hi ha un moment a l'obra que parlo del vi, de la meva iaia, de Màlaga, quan jo vivia en un terrat, al Raval, i allò era el paradís. I ens passàvem la vida fora, de fet, perquè la casa era tan petita que no hi cabíem, no? I llavors quan es desmadrava molt la cosa, i saltàvem, i soroll, els veïns... Llavors la meva àvia, que era com el segurata, els pares la tenien allà. Ara són cangurus, abans eren segurates, no? O gurus, també era bastant guru. Doncs la meva àvia s'aixecava, fotia un parell de manotazos, aquí enganxava, i agafava qualsevol cosa per fer soroll, unes castanyoles, i començava a dir «Pan con vino pa los niños!» Això és veritat, «Pan con vino pa los niños!» I agafava una torrada, jo diria que era torrada, i tiraven vi, posava el dit així a l'ampolla, i després per dissimular sucre. Así me gusta, así que esté ahí tranquilito, sentadito en el escaloncito. Así, que si era un monòleg. Sí. Doncs podríem dir que és un monòleg, però a mi m'agrada més dir que és un show. És teatre, en algunes coses recorda allò del Paramount Comedy, però en aquest cas jo l'he batejat com a Paramount Tragedy, és a dir, com passar de riure a plorar, plorar, riure, perquè jo crec que si barreges els elements del drama i de la tragèdia i després pots fer riure a la gent, que és brutal. Si pots fer que la gent s'emocioni, això no s'oblida. Queda en un altre lloc de la memòria, del record. I també fer pensar. Jo he reflexionat per fer l'obra i espero que serveixi com a mirall i que molta gent quan ho vegi digui «Ei, mira, a mi això m'ho ha explicat el meu pare», o «A mi m'ha passat això», o «Jo ho he vist, això». Si té aquesta cosa biogràfica, no? Autobiogràfica, potser és una de les vegades que més et despulles davant del públic, no? Sí, total. És un striptease també. Striptease que passa per fer un treball previ, quan vaig escriure l'obra, d'abocar totes les teves complexes, les pors. T'has de mullar. I jo em vaig tirar de cap a la piscina. I a partir d'allà he anat fent clac, tallant moltes coses que no calen, o que són molt apretades, o que són repetitives, per quedar-te amb una història que són 50 petites gags, no? I que és un viatge. Podria ser el viatge del Petit Príncep, una mica, perquè és una obra de referència meva. Podria ser l'Alícia, de Lewis Carroll, perquè també és un viatge introspectiu, i també m'he inspirat molt
el gran mestre Rubianes, perquè vulguis o no, si he vist una persona, jo havia anat a veure el Pepe tantes vegades, i el Faimino Cansado també, ens agraden molt i anàvem a veure'ls, i tot això se t'ha de quedar alguna cosa d'aquesta gent tan bona, no? Del paradís al infern, ¿quieres chocolate, nen? De Jekyll a Hyde, coleguita es lo que hay. De arriba a abajo, dame el peluco o te rajo. Del niu al riu, donde tota rata viu. Del sol a la lluna, madre no hay más que una. Del yin al yang, ni andaluz ni catalán. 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 Del yin al yang, andaluz y catalán.